Val, moltes gràcies per haver vingut. Un dia més tornem a sortir al carrer, tornem a sortir a la plaça. Aquest cop us hem hagut de convocar amb molt poca antelació. Em sap greu, però ja veieu que els esdeveniments, encara mesos després, continuen variant i evolucionant dia a dia. Avui hem de sortir perquè els Mossos d'Esquadra, aquella policia que ens van dir que era tan nostra, ha decidit actuar i reprimir els nostres companys de Lleida. Ara mateix tenim tres companys detinguts per haver sortit el passat 25 de març com molts de nosaltres. Per aquest motiu que us han volgut convocar. Us deixem el petit text que hem redactat. El passat 25 de març, el president legítim, Carles Puigdemont, va ser detingut a Alemanya per ordre de la justícia espanyola. Una justícia polititzada i manipulada, més interessada en garantir la sagrada unitat d'Espanya que en defensar els veritables drets democràtics. Milers de persones vam sortir al carrer i els Mossos d'Esquadra carregaren de forma desproporcionada a Barcelona i a Lleida. Fruit d'aquelles protestes, avui tres companys han sigut detinguts a Lleida i molts més han sigut citats. A més, hem vist com aquí al camp, avui també aquest matí, hi han hagut companys que han hagut de passar pels jutjats de Tarragona i de Reus per mantenir les seves protestes polítiques per defensar la democràcia i la república. Per aquest motiu, reivindiquem que l'1 d'octubre vam votar i vam guanyar-nos la república, que no acceptarem cap renúncia ni cap dilació i no tolerarem cap repressió política, vingui d'on vingui. Moltes gràcies. Visca la república! Com sempre, us animem a continuar atents i atentes. No sabem què passarà els propers dies, ja que avui han passat de pantalla. De fet, ara mateix hi ha un ple aquí a l'Ajuntament bastant calent i bastant interessant, que hem de veure com responen tots els partits polítics. I per tant, us animem a seguir atents, perquè segur que tindrem noves en breu. I evidentment, no tolerarem cap dilació per part de cap partit polític. Moltes gràcies. Ens acaben d'informar que el ple municipal ha aprovat que aquí a Reus ja tenim un parc 1 d'octubre.